El passat divendres, 13 d'octubre, el teló del Teatre del Centre Cultural Carmen Alborch es va tornar a alçar per a mostrar la segona obra participant de l'edició número 41 del Teatre Vila de Mislata. Còrcora Teatre va delectar al públic amb Teràpia la seva aposta per guanyar aquest concurs. L'obra de la companyia Alcinetina té com a rerefons el món de la psiquiatria, que s'aborda amb un to desenfadat malgrat el seu dramatisme. El psiquiatre i el pacient, interpretats pels actors Salvador Roig i Ramon Rivero, es submergeixen en un cúmul de situacions desconcertants i divertides, però amb un desenllaç que deixa un bon sabor de boca. La gent en Teràpia va veure una comèdia molt divertida, en plan un poquet absurda. Va veure com es tracten certs temes de socials i, bueno, és això, una comèdia divertida en la que se van a veure, pues això, certs temes de l'entorn general. La comèdia està escrita pel dramaturg argentí Martín Giner i dirigida per Alma Solar, on tots dos personatges es disputen el protagonisme de l'escena desfent amb molta intel·ligència i humor temes com la incomunicació familiar, els condicionaments socials, la hipocresia, entre molts temes. Còrcora Teatre és una companyia de recent creació constituïda el 2018 i té com a objectiu potenciar i fomentar la cultura en tots els seus aspectes. Malgrat ser una companyia jove, compta amb integrants amb una alta qualitat actoral i una llarga trajectòria teatral. Des de l'any 2018, que començaren la trajectòria aquesta com a grup, ens ha portat, en l'esforç que hem fet, ens ha portat a poder participar en aquest concurs i estar molt agraïts a l'Ajuntament de Mislata i a tots els sponsors que poden fer possible aquest concurs i l'haver comptat amb nosaltres per a poder participar. Els representants del grup van aprofitar l'ocasió per contar-nos una xicoteta curiositat de la seva companyia. Cuando iniciamos nuestro proyecto, pues lo hicimos entre todos a ver quién quería, cómo se quería llamar el grupo y bueno, a votación por unanimidad nuestro miembro más veterano pues soltó la palabra Còrcora y viene de cor y coratge. Sí, la verdad es que nos gustó y empezamos con ese nombre. El certamen continuarà fins el dijous 14 de desembre amb la gala de lliurament de premis, però el públic pot continuar gaudint de totes les propostes teatrals fins l'1 de desembre, cada divendres a les 8 de la vesprada. I no sé si... No! No, era una broma. Tothom sap que són les dones les que naixen d'una cor. Tu les hi saps.